El conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Vicent Soler, ha reclamat al govern central un fons transitori en 2017 per assegurar el finançament de les comunitats fins a l'aprovació del nou model, després de la reunió de la Comissió Mixta Consell-Corts per a la reforma del finançament. Nosaltres el que volem és que enguany, en la mida que es puga, hi hagi fons per a que la gent, les comunitats autònomes que estem encara pitjor puguem tindre un respiro i puguem naturalment aconseguir que la nostra desviació respecte al dèficit autoritzat sigui la menor possible. Així mateix, Soler ha assenyalat que si els experts arriben a un consens en matèria de finançament autonòmic, serà més fàcil aconseguir un acord polític. Això ho he dit moltes vegades en els Corts, efectivament, estem tractant d'uns fons per a pal·liar el diferencial de dèficit que estem, que per la raó de manteniment dels serveis fa respecte del dèficit autoritzat. En la mida que hi hagi un fons que això ho minore, tots hi serem guanyant. També en general el pressupost de l'Estat. El titular d'Hisenda ha anunciat també que el 10 d'agost és la data límit que s'ha fixat la Comissió d'Experts per presentar els resultats del seu informe.